Bon dia. Avui estem aquí amb tot l'equip de campanya, com cada dia. Avui estem al Passeig Marítim explicant les nostres propostes als veïns i veïnes de la nostra ciutat, explicant com fem cada dia que les nostres prioritats per Mataró són resoldre els problemes de la gent comuna, de la gent treballadora, resoldre el problema de l'atur que pateix la nostra ciutat, resoldre el problema de l'habitatge que pateix la nostra ciutat, feminitzar molt més l'Ajuntament. I avui, aquest matí de diumenge, estem aquí al passeig explicant les nostres propostes i explicant també les propostes concretes per aquí, pel litoral marítim, per aconseguir pacificar la Nacional 2 perquè sigui veritablement un carrer on la gent pugui passejar tranquil·lament, per aconseguir que tinguem línies d'autobusos que puguin baixar fins a la platja per descongestionar del trànsit que tenim en tot el litoral i per aconseguir cada vegada més que el passeig marítim sigui un lloc atractiu per la gent de Mataró i de fora de la ciutat i que també sigui un lloc dinàmic on puguem atreure cada dia més el turisme que pugui generar ocupació de qualitat a la nostra ciutat. Ens veiem durant el dia.